Vaig començar a sentir d'acompanyar els joves de la comunitat aquí, en aquest espai. Però per arribar aquí, me n'adono que van aparèixer aquests cercles d'acompanyament a la sexualitat, acompanyant la menstruació, les primeres ejaculacions, aquest ritus de pas tan bonic de la menarquia i l'espermarquia, d'honrar que el nostre cos, com la primavera, desperta, floreix, i ho fa cada any en tots nosaltres. No només s'acompanyava als canvis físics i emocionals del cos i hormonals, sinó que tot el que vivien aquests infants i adolescents que sentien amb ganes d'obrir-ho en un espai entre iguals, podien i poden anar veient que són mirall, que allò que senten, que es pensen que només senten ells i que és algo molt gegantí o molt monstruós, doncs que no, que si ho expresses en un grup on hi ha ganes d'escoltar, te n'adones que allò que t'està passant en el de davant també li està passant i potser d'una altra manera. Llavors això és super sanador i per mi molt empoderador.